estem així en les Barcelles de Paco Agulló, novament, una nova entrega. Jo crec que es faltava un lloc emblemàtic, com un altre lloc emblemàtic del deport alcoià, com era el pavelló A de la Mutualitat de Levante, d'ací del Francisco Laporta. I bueno, tenim així una companyia molt especial, és Sara Carbonell. Hola, Sara, com estàs? Muy bien. Molt bé, molt bé. A veure, Sara és un poquet la portaveu, juntament amb l'altra Sara, Sara González, que parlarem després en ella, del Club Gimnàstica Rítmica Alcoi. Club Gimnàstica Rítmica Alcoi. Què estan preparant? Ara estan en un moment, tu imagina't, estem un 8 d'agost, sí. Podem dir-ho que estem, avui no fa molta calor, no, dins del si mar, s'està bé, però bueno, un 8 d'agost estan preparant el campionat, en un principi per conjunts, per grups, el campionat d'Espanya. Tenen que passar primer provincial, autonòmic, però bueno, tenen un projecte molt ambiciós i jo creia que sí que estaria bé que Sara ens contara un poquet com és aquest projecte. A veure, explica'ns, com inicieu? O sigui, és el segon intent, explica'ns sí, un poquet. Sí, bueno, de fet, Lía i Marina és la segona vegada que estan en un nacional com a conjunt. Sí, com a conjunt. Perquè esta vegada anem com a conjunt. Vam estar en Clàudia com a individual, però esta vegada anem com a conjunt. Conjunt. L'altra volta va ser col·laboració en les Marines i... No, això va ser un anterior. L'altre club, vale. Sant Jordi, van cedir dos gimnastes. Vale. Vosaltres sí que és de veres que fa 3 anys les vam cedir al Club Sant Vicent. Ah, exacte, i van anar Clàudia i Melanie. Sí. I aquest any també van anar ells. L'any passat ja ho va fer com a club, però un poquet en l'opció d'arribar al Nacional, que ja hauria sigut un gran objectiu, no? Sí, era simplement, pues, bueno, nosaltres com a experiència, com a entrenadores, tampoc teníem molta experiència en els nacionals i les xiquetes tampoc. Entonces, pues, bueno, aquell any vam decidir presentar un conjunt en l'únic objectiu de, pues, bueno, participar en el nacional, estar en l'experiència d'estar en un nacional. Sí. I la veritat és que, bueno, que la veritat és que molt bé, perquè damunt en la Comunitat Valenciana és on més nivell hi ha. Damunt. Entonces, en el moment que passes provincials i autonòmics, com aquell que diu, pues, bueno, ja arribes al nacional i és més a disfrutar un poc de l'experiència. Claro, sempre en l'objectiu que t'hagis plantejat, però bueno, sempre n'hi ha errors que a vegades, pues, bueno, els nervis, la tensió, no, els xicotets fallos, que són els que potser pues, bueno, el desplacen un poc més avall. Però bueno, la veritat és que sí, que l'objectiu és intentar estar... Ja és, ara està, això va ser en Valladolid, sí. I ara tenim el de Guadalajara. Guadalajara, que serà ja, si anem en per novembre. Tot, si anem ahí, ah. La veritat és que estem... Tampoc sabrem, perquè igual ara estic dient, no, pues volem quedar entre les 5 primeres, però igual després no, ja. I entonces, claro, però bueno, que sí, que estem treballant molt dur, de fet, no hem parat. Explica'ns un poquet, el procés. Estem a 8 d'agost, i bueno, durant tot el mes de juliol, fins al 15 de juliol vam estar en la resta del club, totes les xiquetes i tot. El 15 de juliol al grup de precompetició es van donar vacances i ja sols ens van quedar en aquestes 5 xiquetes en el conjunt. Que anàvem a cavallo entre l'Eduardo La Torre i el poliesportiu, així, en l'instal·lació, que claro, en aquesta instal·lació i el mateix a l'espai. I la veritat és que en agost i juliol, que és una temporada que la gent sol parar o està més en pretemporada, està molt més tranquil. Heu tingut pràcticament per vosaltres. I és de lujo, la veritat és que entres i, bueno, i entrenant de dilluns a dissabte, ja el dic, entre l'Eduard de la Torre i així el pavelló de Mutualitat de Levante, intensius. Vale. Descansem sols diumenge. Exacte. Esta setmana, per exemple, estem fent de 4 a 8 i mitja de la nit. Vale. 4 a 8 i mitja. Sí. Bueno, el dissabte passat vam fer un intensiu, que vam vindre a les 10 del matí, fins les 2. A les 2 vam parar a dinar, un poc, un descansito, un kit-kat. No se'n vam anar a casa ni res per a no desconnectar, i a les 4 de la vespre van tornar a iniciar l'entrenament fins les 8 de la nit. Segur estar 8 hores pràcticament en tot el dia. Sí, vam estar 8 hores. Sí. O sigui, aquelles palisses i el calor que fa. I la calor, sobretot, que clar, Angel, les veus ahí patint. Vale. Què podem dir? Un poquiu, jo sé que l'exercici el guardeu molt amagallet, perquè són coses, però bueno, sí que dos cosetes que podem un poquet explicar de l'exercici. Bueno, de l'exercici, pues, que és un exercici de conjunt, amb 5 calos, 5
sin gimnàsties, la categoria és cadet, vale, encara que n'hi hagi xiquetes que són infantils, però bueno, com us ho permetis, pues anem pujant com a cadet. De fet, en gener ja són totes cadetes, anem com a cadetes i bueno, estem intentant polir tot l'exercici, per això, en moltes col·laboracions, en els intercanvis, que són les dificultats, perquè així portem dificultats d'intercanvi i dificultat corporal, és que en el conjunt és totalment diferent. Vale. De fet, per a intentar estar al dia de totes aquestes petites cosetes, en juliol Anna i jo vam pujar a Madrid perquè hi havia un clínic, entonces vam agafar el cotxe i vam pujar a Madrid, in situ, per a que la jutge internacional, que és la màxima responsable d'ací d'Espanya, pues, aquestes petites dudes que tens, poder explicar-les, poder resoldre-les. I la veritat és que sí, que ens va aprofitar molt. Va anar molt bé, o sigui que, bueno, que anem ahí a per totes. Sí, estem a tope. Anem a fer una altra cosa. Parlem amb l'altra Sara González, i que ens digui un poc ja tot el que és el club, les xiquetes que hi ha, un poc tota la història, ¿vale? Sí. Amb tu hem parlat un poc de lo que és el treball d'equip i en Sara parlem d'això, ¿vale? Molt bé. Mucha suerte, ¿eh? Vamos, estamos contigo, vamos. Parlem ara amb Sara, d'acuerdo, l'altra Sara. Bueno, después de hablar en Sara Carbonell, anem a hablar en Sara González. Sara, ¿cómo estás? Muy bien. Bueno, muy bien, fantástico. Yo creo que Sara, la primera Sara nos ha comentado lo que es la punta del iceberg, que es el trabajo de grupo que esteu fent, esteu treballant ara incluso un 8 d'agost, pero claro, darrere de estos 5 xiquetes en teniu una montonada de xiquetes, ahí el club está funcionando de fa molt temps. Explica'ns un poquito això, Sara. Claro, nosotros vam començar en el 2009, vam començar en unes 30 xiquetes aproximadament, entre les que se'm van vindre del Club Sant Jordi en dos entrenadores, que són Sara i Anna, i Andrea i jo, que estàvem en el Sant Vicent de Paul, vam fer una fusió i vam a començar això en el 2009, en unes 30 xiquetes. Vale, aproximadament. Passaven les temporades i anaven a ven... Pues unes esborraven, unes entraven, però fins que fa dos temporades que vam tindre ahí. L'any passat ja vam tindre alguns dies que baixar baix a les sales del tatami, baixàvem en les xicotetes, perquè clar, en baixar la transversal, en aquesta part no cabíem, era una locura. I este any ja, en les 120 xiquetes que vam acabar la temporada, ja vam tindre que parlar amb Núria i que ens cedirà una de les naves del complejo d'Eduardo la Torre, i així anem a estar funcionant. Vale. Unes així, unes allí. Mare meva, 120, has dit 120 xiquetes. Sí, vam acabar la temporada en unes 120 de xiquetes, més les que tenim en els col·legis on donem les activitats extraescolars. Molt bé. Quins col·legis, per exemple, estem si en La Salle, en el Salesià Sant Vicent Ferrer, en les Esclaves, en l'Arnauda, i en el Sant Vicent de Pau, en les Paules. I en les Paules, vale. O sigui que teniu tant la sede, aneu també als col·legis, com la sede est, estan així en el pavelló, com en l'Eduardo la Torre. Claro, així pugen més el grup de competició i tecnificació, que són les que van a competir més a nivell provincial, autonòmic i el nacional, que són elles. I després en el Matadero tenim les xiquetes que des dels 3 anyets estan allà a començar i competeixen a Sinalcoi o Gales o... A nivell jocs esportius, un poc més novell local... Molt bé, perfecte. Sí, més lúdic. Sí. Com s'organiseu? Perquè clar, porteu un equip darrere de tantes xiquetes, necessiteu ser... Sí, som... Damunt que són 4 entrenadores, a voltes encara ens toca tocar de Joli o d'Avi, que sempre estan ahí per a tirar-nos un cable, però claro, pues ara estem a començar a fer horaris, però claro, hasta que no tinguis les xiquetes, realment els grups no pots fer-los, perquè no saps si de 3 anys vas a tindre unes, molt poques, les horaris este any, volem a començar el 1 d'octubre, la preinscripció es pot fer ja allí, en el complejo Eduardo la Torre, i la nostra idea este any és fer els grups més... més individualitzats, més tantes xiquetes de 5 a 6, aquestes de 6 a tal, perquè si no aplega un moment en què en una classe té 70 o 80... Una locura, no pots, té que ser, voleu especificar-ho més per edats i tot, vale, perfecte. Tenim Anna Tendero. Anna Tendero, Andrea Guinares, Sara Carbonell. Sara González, que sóc jo. Sara González, que sóc jo, i després Yolanda San Juan i Avi, que sempre estan ahí com a... Vale, vale. Una s'ha posat malalta i no pot anar. D'acord, ho tenim. Vale, perfecte. I darrere, a part del que sou els 4 equipos de... Pues col·laboració... Clar, col·laboració tenim ahí Núria en el complejo d'Eduardo la Torre, que sempre ens està ahí cedint instal·lacions. No podem vindre així, seran en corrent ahí, és com el nostre piset, que diem. Després Rasan, que en el material deportiu
us ajuda molt, i ja està, la part dels pares i l'aportació dels pares. Parles dels pares, que ara parlarem en ells. Els pares és el principal, perquè sense els pares, per exemple, les xiquetes estan ja quasi de vacacions. Ells també estan de vacacions, suposa un esforç de totes. No me'n puc anar a la playa perquè estan encara entrenant. Les que se n'han anat a la playa de Gandia estan pujant i baixant tots els dies. Imagina't, uf. Ara això els pares ens ho tenen que dir específicament. Bé, doncs jo crec que un poquet hem parlat d'això, hem parlat del club, i anem a parlar en les protagonistes, en les 5 gimnastes que ens representaran quasi segur ja, que pujaran al podi, no ens representaran, pujaran al podi, ojalà, en el campionat d'Espanya. Sara, moltes gràcies, anem bé. Bueno, sí, jo crec que després de parlar en les dos monitores, les dos professores, jo crec que era important parlar en les protagonistes. Les protagonistes són les 5 gimnastes que ens representaran, que representaran el club en el campionat primer provincial, després autonòmic i ojalà en el nacional, en el pòdio. Bueno, anem a començar, anem a parlar en totes. Primer ens diran els seus noms i a partir d'ahir començarem dient. Hola, a veure, comencem amb el Chibutiwa, com el diuen? Clàudia Sempere. Clàudia Sempere. Hola, Clàudia. Lía Silvestre. Lía, molt bé, perfecte. Paula Trellis. Paula Trellis, molt bé, perfecte. Marina Silvestre. Marina Silvestre. Maria Verdú. I Maria Verdú, perfecte, molt bé. Anem a començar en la Chibutiwa. A veure, compta'm, la Chibutiwa d'edat, que eres infantil, tu? Sí. Eres infantil, encara, la veritat. I tu has participat en campionat d'Espanya, eh? Sí, l'any passat. L'any passat, exacte, que jo t'ho he entrevistat, jo t'ho conec. Molt bé, perfecte. I com va anar el campionat d'Espanya? Molt bé, vaig quedar la 14 de 210. Ostres, doncs imagina, tio, molt bé, fantàstic. I ara és la primera experiència al campionat d'Espanya, o sigui, en grups, en conjunts? No, vaig anar amb un altre equip. Ah, molt bé. Fa 3 anys. Ah, perfecte, aquesta és la segona. Llavors, explica'ns un poquet com esteu portant-ho. Doncs estem esforçant molt, treballant. Sí, no? Moltes hores. Sí, moltes. Sí, no? Pobretes, però bueno, segur que ho aconseguirem, no? Sí. Molt bé, perfecte. Clàudia, anem a la teva companyera. Lía. Sí. Lía, ara després no me'n recordaré. A veure, Lía, dis-me tu, la teva experiència un poquet. Bueno, jo fa 3 o 4 anys vaig anar també al campionat d'Espanya, en conjunt, en Marina també. I van quedar també, com ella més o menys, però eren menys... Éreu pioneres, éreu pioneres. I el principal era classificar-se, tindre experiència per un altre gai. Perfecte. I aquest any què tal? I aquest any bé, una experiència que esperem quedar bé perquè són moltes hores, entrenant, passant el temps i tot, però... Però bueno, val la pena, no? Sí, sí, molt agrada molt. Molt bé, perfecte. Doncs anem a la teva companya, Paula. Sí. Estic recordant ben bé. A veure, Paula, conta'm un poquet tu a nivell de la teva experiència deportiva. Jo, doncs, a aquest nivell encara no havia participat, aquesta és la primera vegada. Així que espero que mos isca molt bé, en totes les hores que estem dedicant-li a això, jo crec que mos isca molt bé. Ahí al fondo tinc els pares, què diem dels pares? A veure, compta'm tu alguna cosa dels pares. Doncs ells també estan dedicant molt, portamos així, baixamos a tots els puestos. En ple agost, damunt. Plenes vacacions i vosaltres així, ahí pegant-li. Molt bé, perfecte, doncs que tingueu molta sort, eh? Vale, ahí mos queden dos companyeres. Marina, tu també me'n recorde. Marina, vull explicar-te un poquet la trajectòria. En Lía, en la teva germana... Sí, vaig anar en conjunt, en ella i en 4 xiquetes més, i van quedar, doncs, al ser pioneres, un poquet pitjor, però ho van fer bé. Meritori, meritori, molt bé, perfecte. I ara este campionat? Estem entrenant dur moltes hores per quedar bé, intentar quedar en pòdium. Molt bé. Et volia preguntar pels pares, ara per les monitores. Monitores, què dius? Estan bé, sí. Estan apretant per quedar bé. Sí, sí. I portant-se bé molt altres. Que estan sentint molt, que si no és bo. Molt bé. I mos queda, Maria? Sí. Ai, va, estarà portada bé. A veure, Maria, dis-me el teu nivell personal. Doncs jo, com Paula, també és la primera vegada que participo. Ah, perfecte, molt bé. I a veure, explica'ns, esteu dedicant-li, està comptant-nos ara de dilluns a dissabte. Sí. El meu, de dilluns a dissabte, pobretes. I fins a 8 hores, inclús. Sí, en intensiu. Intensiu, mare meva. Que primer tenim provincial, tenim autonòmic, no? I després ja nacional. Ahí a Guadalajara, no? Molt bé, i intentarem estar el més amunt, no? Que sí. És els nervis, no? Perquè aquest deport existeix molta cosa, no? A nivell tant físic com mental, no? Tens que estar molt concentrat, no?
Molt bé, perfecte, Maria, pues que tingueu molta sort, eh? Tingueu-les i molta sort. Bueno, jo crec que hem parlat amb monitores, professores, hem parlat amb gimnastes, ens queden els pares. Jo crec que els pares tenen que parlar amb ells també, que són, diguem, l'altra pata de la caïra perquè la cosa funcione. Eh? Anem a per ells, a parlar amb ells. Moltes gràcies a totes i molta sort. Eh? Bueno, jo crec que pues, això, el que comentàvem, hem parlat en les dues àrees, que ens has explicat un poquet a nivell de club, hem parlat en els protagonistes, en les gimnastes, però també era important parlar en els pares, que són les persones que estan així també pencant i també estan fent les seues hores. No? I un poquet, pues, bueno, a veure, comencem, ah, per exemple, t'ha tocat a tu, pobreta. A veure, tu eres, almenys tu tens partida doble, no? Vosaltres teniu partida doble, no? Teniu aquí tres. A Lía i a Marina. A Lía i a Marina, no? Sí. Les dues. Ells des de Xicotiu, no? Que porten un poquet des de fent gimnàstica. Lía tenia 4, no, 5 i Marina 4. Anys. 5 i 4 anys, imagina't. Sí. O sigui que ja és tota la vida, exacte. I bueno, què suposa pels pares la, des de la perspectiva? Vore-les ahí, pues, això, esforçant-se molt. Superbé, el que passa és que som, elles es cansen molt més, però per nosaltres també és un esforç. Teniu la part també d'esforç. Tot l'hivern i després es passa fatal quan vas als campionats. I, més que siga així, pues no dona igual, més que estigues en casa. Un patiment total. Per mi és un total. Agobio total, però molt bé, molt bé. Així n'he tot val la pena. Sí. Eladio, que tu el conegui. Ale, ale. Tu eres l'home deportiu. A veure, bueno, tu és golf, és gimnàsia, tens un poquet de tot. Què en comentes també? Patixes molt bé a les xicotes? Home, sí, sobretot quan és la competició sí que es patix molt, perquè bueno, són dos minutets en els que tenen que traure tot el que han estat, pues, mesos i mesos i mesos, 5 hores al dia, 4 hores al dia, entonces pues, en dos minuts tenen que demostrar-ho i és patir, de veritat. Molt bé, anem a tres pares, anem a buscar més pares. A veure, tenim així una altra parella. Ara tu sou els pares de? De Clàudia, Clàudia. Clàudia, eres tu de la sa mare. Bueno, doncs pues això, des de quan comença Clàudia a competir també? Clàudia fa ja... 5 anys va començar també. També super 5 anys, portarà-ho 7 anys o una cosa així, competint i entrenant i tot. I ella disfruta, no? Disfruta, no, massa, està tot el dia, estaria tot el dia fent gimnàsia rítmica. Tens que parar-la, teniu que parar-la. Tinc que parar-la en casa, està allà obrint-se de cames, està fent allà coses que... Sí, no. I li va anar molt bé el nacional, no? Sí, va ser en Saragossa i va quedar, va estar tot l'any, tot el matí sobre el temps, són les 10 primeres i al final del diumenge va acabar la 14. Pues molt bé, perfecte, sí, molt bé. Molt bé, fantàstic. La Mari, què diu la Mari? La xiqueta, com és la xiqueta? Perquè, clar, ahir també tens que compaginar la part acadèmica, la part... Bé, molt bé. Sí. És una xiqueta, vamos, a part de que la gimnàsia li, bueno, li se dona molt bé, li agrada molt, però pot permetre-se practicar aquest esport perquè les notes és una xiqueta d'expedient, sí. A més l'han premiat i li han donat un premi de la Generalitat. Sí. El mateix temps, no? Per fer de quedar... Sí, per fer de... Sí, per fer de les... Per l'expedient acadèmic. Fantàstic, sí. Per tindre bon expedient. Sí, li van donar, li va donar a la consellera de... Ah, molt bé, fantàstic, o sigui, perfecte. Molt bé, perfecte. Entonces, a veure, el nacional ja se n'hi xista. Este ja seria sí, ja massa. Este ja seria fantàstic. A veure, per a Cidal, què tenim per a Cidal? Hola, buenas, què tal, com estem? Vosaltres sou els pares de? De Maria. De Maria, molt bé, perfecte. I bueno, Maria sí que va dir que és debutant, no? Perquè... Sí, ella comença pràcticament a competir el que és en el nacional. Vale, però ella des de xicoteta també? Sí, ella ja porta des de xicoteta entrenant. Sí, i està perfecte, i que disfruta molt o què? Sí, ella sí, és el que més li agrada. És el que més li agrada. Ella és fantàstica. Bueno, què diu la mare? Jo no dic res. La mare no diu res. La mare estarà fora i, bueno, pues deixa que tinga molta sort en el nacional. Gràcies. Perfecte, mos queda per així, ore, vaig jo girant-me. Tu l'últim, mos quedes, què tal? A veure, tu eres el pare? De Paula. De Paula. ¿Y qué tal? ¿Cómo ves? Yo creo que ya está todo dicho, ya, todo lo que te han dicho va a ser... No, pero falta una cosa, porque ahora en vacaciones estáis teniendo que subirlas, bajarlas... Exacto, ¿no? Estábamos de vacaciones y se está subiendo, se está bajando, pero tú sabes que por un hijo se hace todo. Lo que va, y lo que haga falta. Perfecto. Y a ver si tenemos suerte, ¿no? En el campeonato de España. Sí, pueden... sí, siempre hay que ser positivo. Y yo soy muy positivo y seguro que quedarán muy bien. Ya lo verás cómo sigue. Fantàstic, molt bé, fantàstic. Bueno, pues jo crec que ens queda una coseta final, que és que m'han dit tant les dues àrees com Anna que estan buscant un altre component per l'equip. Anem a veure si l'aconsegueixen trobant aquest altre component. A veure, hauríem de buscar algú de reserva per al conjunt. Paco, fes-nos una proveta a veure què tal tix. Ara vaig intentar-ho, eh? Sale el
el falta el modelo de la malla. Ya lo tenemos todo. Muchas gracias por todo, gracias a todo el club por ayer, por acogimos. Y ya pues a la siguiente pasilla, ya es bien, ¿eh? Bueno, gracias y mucha suerte. Gracias. Pingao, bueno, estará. Ah, bien, camaradas, bien.